Con motivo del 20 aniversario de las primeras elecciones democráticas, el 15 de junio de 1977, el Congreso de los Diputados ha realizado este vídeo para que todos los españoles, para que todos ustedes, conozcan qué es, cómo funciona, cómo trabaja el Congreso de los Diputados. Queremos que se conozca mejor el Congreso, porque es uno de los pilares fundamentales del sistema democrático. Espero de todo corazón que este vídeo sirva para que todos perciban al Congreso como algo propio, como su propia casa, porque eso es, en definitiva, la casa de todos los españoles. El 1997 es compleixen 20 anys de les eleccions generals a les Corts que van tenir lloc el 15 de juny del 1977. És un aniversari important per als espanyols, ja que en aquests 20 anys el canvi de la nostra societat ha estat molt profund. Aquesta transformació, en gran part, s'ha produït per la intensa activitat parlamentària de les legislatures fins al moment actual, que han afavorit el desenvolupament d'Espanya en tots els àmbits. Congrés dels Diputats. 20 anys de democràcia. 20 anys de la vida de tots. Libertad, libertad, sin ira, libertad. Guárdate tu miedo y tu ira, porque hay libertad, sin ira, libertad. Y si no la hay, sin duda la habrá. Libertad, libertad, sin ira. El 1977, més de 18 milions de ciutadans van anar a les urnes per elegir els seus representants al Congrés i al Senat durant aquella primera legislatura constituent. La solemne sessió d'obertura de les Corts Generals va ser presidida pel rei el 22 de juliol del 1977. Des d'aleshores, en aquests 20 anys, hi ha hagut solament 6 legislatures, cosa que significa, d'una banda, que hi ha una gran estabilitat política i, de l'altra, que tots hem elegit en diverses ocasions els nostres diputats i senadors per sufragi universal, lliure, directe i secret. El Congrés i el Senat són òrgans diferents i complementaris. Junts formen les Corts Generals i els diputats i senadors hi representen, en conjunt, tots els espanyols. Aquesta va ser la composició del Congrés a partir de les darreres eleccions generals que van tenir lloc al març del 1996. Cada escó és el lloc on seu un diputat, 350 en total. El grup o partit que té més escons és, lògicament, el primer que prova de formar govern. Els diputats elegits romanen al seu càrrec una legislatura que és el període que va d'unes eleccions a les altres. Generalment, la legislatura dura 4 anys, excepte quan el president del govern decideix la dissolució anticipada de les cambres i es convoquen eleccions generals. Així, els votants tenim cada pocs anys la possibilitat de canviar la composició del Congrés, renovant la confiança que hem posat en els parlamentaris o, al contrari, triant-ne d'altres. Quan una persona és diputada, té dos drets especials que serveixen per garantir que podrà exercir la seva feina d'una manera lliure i amb independència, sense pressions ni abusos de poder. Aquests drets especials són la inviolabilitat i la immunitat. Les imatges que veiem a la televisió ens poden fer pensar que la feina d'un diputat es limita a apretar un botó en diferents votacions per aprovar o rebutjar l'assumpte debatut o abstenir-se'n. És cert que aquesta tasca que fan els diputats és la que sempre surt a la televisió. I és important, perquè del resultat de les votacions depèn que una llei es posi en marxa. I sovint, les votacions són molt igualades i s'han d'acceptar i negociar moltes esmenes per aconseguir que un text tiri endavant. Això no obstant, abans d'arribar a aquesta votació, els diputats han hagut de treballar durant setmanes en ponències, comissions i reunions amb el seu grup parlamentari i això gairebé mai no es veu a la televisió. La setmana laboral d'un diputat és molt atrafegada,
sobretot la dels que no viuen a Madrid, que són la majoria, i que afegeixen a les seves tasques els viatges d'anada i tornada cada setmana al seu lloc d'origen. Un diputat es dedica al Congrés de dilluns a dijous i el divendres a la circumscripció per la qual ha estat elegit per poder atendre directament els ciutadans que li ho demanin i traslladar els seus problemes al Congrés. L'horari setmanal d'un diputat comença el dilluns i continua el dimarts al matí amb l'assistència a les comissions i subcomissions on es preparen les intervencions per al ple del dimarts i dels dies successius. El dimecres i el dijous es reuneixen els grups parlamentaris als quals pertanyen tots els diputats. Les seus dels grups són en un edifici pròxim al Congrés i no oblidem que s'han de preparar les interpel·lacions al govern i treballar en les ponències que van preparant les lleis que més endavant seran debatudes i aprovades. El resum és senzill. Moltes hores tractant molts temes alhora i molt temps fora de casa. La Constitució confereix al Congrés i al Senat algunes de les funcions més importants de l'Estat, com aprovar les lleis i controlar l'acció de govern. És a dir, vigilar que es compleixi el programa que el president del govern va presentar en ser investit. No cal aclarir que aquest paper l'exerceixen amb un zel especial els diputats de l'oposició. El Congrés també compleix una funció de gran interès per a tots. Aprovar, després de les grans discussions que sentim i veiem a la televisió i als diaris, els pressupostos generals de l'Estat. Més o menys, el mateix balanç de despeses que es fa a cada família es porta a terme al Congrés, fins a arribar a una xifra global de la qual han de sortir totes les despeses de l'Estat. Com va dir un diputat, si no hi és el pressupost, no hi és el món. I el Congrés encara té més funcions, com la d'investir el president del govern i aprovar les mocions de censura o de confiança. El Congrés dels Diputats té tres òrgans de direcció i administració: la presidència, la mesa i la junta de portaveus. El president, que és elegit per la mateixa cambra al principi de cada legislatura, convoca i presideix els plens, dirigeix els debats i vetlla pel compliment del reglament. La mesa, òrgan rector que el ple elegeix, també representa la cambra i li correspon el govern interior i l'organització de la feina parlamentària. A l'últim, la Junta de Portaveus està composta pels representants dels grups parlamentaris i la seva funció principal és fixar l'ordre del dia de les sessions plenàries. Del Congrés emanen també dos òrgans clau de la vida democràtica: el Tribunal Constitucional, que dictamina si una llei o algun dels seus apartats són contraris a la Constitució, i el Defensor del Poble, que protegeix els drets de qualsevol espanyol davant l'administració. Recordem que les tres funcions principals del Congrés són la legislativa, la de control de l'activitat del govern i la d'elaboració i aprovació dels pressupostos generals de l'Estat. No s'ha de confondre el Congrés amb el govern, ja que, com hem vist abans, en el Congrés participen persones de molts partits polítics diferents, no solament del que ha guanyat les eleccions. El govern elabora i proposa les lleis que el Congrés després haurà de debatre i aprovar. Malgrat aquesta diferència, Congrés i govern col·laboren estretament l'un amb l'altre i una de les tasques que tenen en comú és donar vida a les noves lleis que els ciutadans haurem d'obeir. Aquesta capacitat és el que anomenem la funció legislativa i, per la seva complexitat, ocupa gran part del temps dels nostres diputats. Sempre, cada dia de l'any, hi ha lleis que s'elaboren, es discuteixen i voten, o es revisen altres lleis anteriors per adaptar-les a les noves necessitats de la societat. Vegem ara un recorregut normal d'una llei qualsevol, des que es projecta per primera vegada fins que es publica el Boletín Oficial de l'Estado. El Congrés rep totes les iniciatives de les lleis que proposen diversos subjectes. El més important, com hem dit, és el govern. No solament és el més important, sinó que és qui pot aconseguir que els diputats estudiïn en prioritat el projecte que els tramet. Però aquest dret no el té només el govern. Qualsevol ciutadà pot proposar una llei que consideri necessària sempre que reuneixi 500.000 de firmes de suport. És el que s'anomena la iniciativa popular.
Si molts ciutadans s'interessen i firmen, crearan entre tots una proposició de llei que faran arribar al Congrés, com ja ha passat, amb 18 iniciatives populars de llei en aquests 20 anys de democràcia. Hi ha altres subjectes que també poden proposar lleis. Són les comunitats autònomes i els mateixos membres de les cambres. Per qualsevol d'aquests camins, la iniciativa arriba al Congrés. Aleshores, els nostres diputats es posen en funcionament per decidir, com més aviat millor, si el text continua endavant i arribarà a ser aprovat o es rebutja. Això comporta, com és lògic, un temps. Això no obstant, es vota i s'aprova una mitjana d'una llei per setmana. El Congrés ja ha aprovat més de 1.000 lleis des del 1977. Qualsevol llei es compon de desenes d'articles que han de ser revisats, estudiats amb atenció i discutits perquè el text que en resulti sigui el millor dels possibles. Aquesta anàlisi es fa en ponències i en comissions en què diversos grups de diputats exposen el seu punt de vista i els seus suggeriments o canvis. Aquestes reunions són part de l'activitat parlamentària i un continu exercici de democràcia per als nostres diputats, ja que d'aquí surten els acords i pactes de més transcendència. Finalment, el text, amb tots els canvis que hagi patit, el voten tots els diputats en el ple del Congrés. Si la majoria hi vota a favor, el projecte passa al Senat. Si no hi ha modificacions, s'eleva al rei que el signa. En els dies següents, la llei es publicarà en el Boletín Oficial de l'Estado i des d'aquell moment, tots estem obligats a complir-la. Fins i tot els que hi voten en contra. Això és viure en democràcia. Aquest és el procés que han de seguir totes les lleis, inclosos els pressupostos generals de l'Estat que hem esmentat abans i que són una de les lleis més importants i que els nostres diputats elaboren i discuteixen amb més atenció. Vegem ara en què consisteix la funció de control. Es tracta de mantenir, durant tota la legislatura, la vista posada en les accions del govern investit pel Congrés. Durant la legislatura, aquest govern estarà passant una mena d'avaluació contínua davant els parlamentaris. Si un diputat no està d'acord amb una decisió de l'executiu, planteja una interpel·lació o una pregunta. Un conegut periodista va dir que les interpel·lacions s'assemblen als tangos en el fet que estan plens de queixes. És així, però són un bon sistema per garantir que el govern compleixi les promeses per les quals va ser majoritàriament votat. Per això, cada any, els nostres diputats plantegen al govern una mitjana de 4.000 preguntes i interpel·lacions que aquest ha de contestar de viva veu o per escrit. I dins d'aquesta funció hi ha també accions més greus que poden fer que es destitueixi el govern i es substitueixi per un altre, com la moció de censura, que planteja un grup de diputats quan creu que el govern no pot continuar exercint la seva funció. O la qüestió de confiança, que presenta el govern per demanar que el Congrés li reafirmi el suport. En aquests 20 anys no s'ha produït el cas que un govern demani confiança i el Congrés la hi negui. I és així com el Congrés dels Diputats està creant cada dia noves pàgines en la història del nostre país. En aquests 20 anys, aquest palau ha estat escenari de moments crucials i s'hi han assentat les bases que ens permeten de mirar el futur amb confiança. Cada dia, des del Congrés dels Diputats, se sent la veu dels espanyols. Aquí no s'hi representa la majoria, sinó que s'hi representa tothom. Ara recorrerem l'edifici del Congrés dels Diputats. El Saló de Plens ja el coneixem tots perquè l'hem vist moltes vegades a la televisió. També identificarem la porta principal, que només s'obre en les grans ocasions, amb els dos lleons de bronze que protegeixen la sobirania popular. Però aquest edifici allotja molts més racons interessants, plens d'història i en els quals han succeït grans moments de la vida del nostre país. Anècdotes, discussions, acords, salutacions i discursos inoblidables. Perquè aquesta cambra ha tingut l'honor de veure els millors oradors espanyols dels últims dos segles, que han creat un estil espanyol de fer parlamentarisme. Un estil d'oratòria i també d'humor. El Congrés, tal com el coneixem avui, té la seu en aquest edifici de la carrera de Sant Jerónimo. Abans,
va ser a l'església de Sant Felip Neri de Cadis, on es promulgà la Constitució del 1812, anomenada La Pepa, perquè s'aprovà el dia de Sant Josep. Va ser una Constitució que va durar poc. Per això, durant molt temps, cada vegada que es reclamava una nova llei fonamental, se sentia el crit de «Visca la Pepa!». El general Riego va aconseguir que fos proclamada de nou i el rei Fernando VII acceptà amb aquella famosa frase de «Caminem francament, i jo el primer, per la via constitucional». En aquell moment, les Corts eren a Madrid, en el solar que avui ocupa el Teatre Reial. Però aquí no va acabar la seva peregrinació. El 1823 van entrar a Espanya els 100.000 fills de Sant Lluís, disposats a restaurar el poder absolut, i els diputats van plegar veles fins a Sevilla, on van continuar reunint-se a l'església de Sant Hermenegildo, i després, una altra vegada, en el primer edifici que hem vist, a Cadis. Finalment, després de molts més avatars, el 1850, la reina Isabel II va inaugurar aquest palau de la carrera de Sant Jerónimo, que es convertia en la seu del Congrés dels Diputats. Com podem veure, la defensa del sistema democràtic ha estat històricament una reivindicació constant del Congrés. Ja som a la segona meitat del segle XIX. Va ser una època de gran activitat parlamentària. En aquesta galeria es conserven els retrats de tots els presidents del Congrés. En aquesta època sorgeixen grans oradors, com Emilio Castelar, els discursos del qual suscitaven tanta expectació com avui les retransmissions esportives. Aquí hi havia Don Emilio amb Cánovas, inspirador de la Restauració, Sagasta, Moret, Cristino Martos o Silvela. La República del 1931 va ser també una època de brillants oradors. Manuel Azaña, Julián Besteiro, José María Gil Robles o Indalecio Prieto són recordats fins als nostres dies. I durant el període franquista es van establir corts orgàniques que van durar des del 1942 fins al 1977. Però no es pot dir que tinguessin les característiques d'un veritable parlament democràtic, perquè hi mancaven dues premisses bàsiques: la pluralitat política i eleccions lliures. Quan Torquato Fernández Miranda va ser president de les Corts, es va aprovar la Llei per a la Reforma Política. I finalment, les eleccions generals del 1977 van obrir camí a l'actual Constitució, que es va aprovar per referèndum popular l'any següent i que va portar el nostre país a un sistema democràtic, plural i igualitari. Avui dia, el Congrés no ocupa només el palau que veiem. Les seves dependències i instal·lacions han anat augmentant. Però per la seva bellesa i història, és l'edifici principal el que més ens interessa. Guarda tresors artístics com aquestes estàtues dels Reis Catòlics de marbre blanc de Carrara, que des d'aquí assisteixen a tots els plens sense immutar-s'hi. La biblioteca és una altra joia de l'edifici. Va ser construïda a les acaballes del segle passat i conté més de 200.000 llibres, molts dels quals tenen un valor extraordinari. A l'edifici del Congrés es conserva l'original signat de la nostra Constitució actual i de totes les anteriors. Aquí podem veure una còpia de la Constitució del 1812 al peu d'una esplèndida estàtua d'Isabel II. En qualsevol racó del palau podem trobar magnífics quadres, escultures, rellotges i mobles de gran valor. Tot pertany als espanyols, que poden visitar-ho trucant al telèfon 91 390 6000 per fixar el dia i l'hora de la visita. Els dissabtes també es pot visitar el Congrés sense necessitat de demanar una cita prèvia, encara que el nombre de visitants és limitat i s'hi entra per torns. Moltes de les sales, com veiem, són dependències històriques, però no solament serveixen per observar-les, sinó que s'usen cada dia per a l'activitat normal del Parlament. S'hi reuneixen les ponències i comissions i s'hi discuteixen tots els projectes i proposicions de llei al Congrés. I no oblidem els passadissos, en què es produeix gran part de la política nacional.
De vegades, és difícil de recórrer-los per la gran quantitat de periodistes que esperen els diputats, ministres i governants per aconseguir la crònica del dia. També són un lloc interessant per prendre el pols de l'actualitat política. Un famós periodista parlamentari deia que els passadissos del Congrés es diu tot el que es pensa sense pensar en el que es diu, mentre que a l'hemicicle s'ha de pensar el que es diu encara que no es digui el que es pensa. Sembla un joc de paraules, però en política la diplomàcia és fonamental. Ja han passat els temps en què els diputats es batien en duel després d'una sessió tempestuosa. Avui també tenim grans oradors, moments molt intensos, divertits fins i tot, crucials gairebé sempre, en els quals es construeix el futur del nostre país. El Congrés és la casa de tots els espanyols i per això tots hi són benvinguts.